L'espai narratiu determina tant una ficció que a vegades l'acaba identificant. Una ciutat, o una muntanya, o un riu poden inspirar una novel·la, certament, però al final, qui la fa són els escriptors, i qui les adjectiva són els crítics. Que una història sigui gran o petita depèn de cada lectura i la manera d'entomar els qualificatius. A vegades depèn de l'estat d'ànim. El de Sergi Pàmies és de naturalesa afable, o així ens arriba a través del que escriu. Avui, a Rius de Tinta, indaguem en la manera de veure la literatura, la ciutat i l'espècie humana d'un dels escriptors amb més talent de la seva generació. Sergi, ara fa 20 anys que vas publicar la gran novel·la sobre Barcelona, títol que sembla nascut per fulminar aquest debat, no?, sobre quina és la novel·la que millor representa la ciutat en la literatura. I jo crec que el lector es va sorprendre doblement, primer perquè era un conte, no una novel·la, i segon perquè arrenca amb un dels espais importants, una oficina d'objectes trobats, que és una mica el món al revés, no? Sí, en aquest conte hi havia alguns elements deliberadament subversius. Un d'ells era posar-lo com a títol en un moment en què hi havien hagut algunes proclames intel·lectuals de gent important que lamentava, amb un posat molt profund de tristesa, que no s'hagués escrit la gran novel·la sobre Barcelona. I aleshores em va semblar un acte de justícia patriòtic reparar aquest buit. I vaig pensar, home, si no hi és i aquesta gent està tan afectada i trista, això s'ha d'arreglar. I em va semblar que un llibre de contes era una bona proposta, sempre en l'àmbit de la ironia i de la transgressió. D'altra banda, em venia molt de gust fer una narració una mica més llarga de l'habitual sobre també el famós tòpic de les novel·les perdudes als taxis. Que aleshores n'hi havia moltes. Als anys 80 va haver-hi molta gent, perquè l'ús de l'ordinador no estava tan extès com ara. I, per tant, era molt habitual trobar-te algú que havia perdut una novel·la, un manuscrit d'una gran novel·la sobre Barcelona amb un taxi. I, finalment, jo vaig fer una crònica pel País sobre l'oficina d'objectes perduts de la ciutat, que està al carrer Ciutat. I el primer que em va dir la responsable és que no es deia objectes perduts, sinó es deia objectes trobats, que em va semblar magnífic la correcció, no? Vaig pensar, tota la vida n'hem dit perduts perquè no els trobàvem, però a l'oficina no es pot dir d'objectes perduts, s'ha de dir, efectivament, d'objectes trobats. La suma de tots aquests elements em va fer pensar que era un bon moment per atrevir-me a escriure sobre la meva ciutat, o la més meva de totes les ciutats que he tingut, gairebé sense que hi intervingués la documentació, no? I aleshores tot és molt com un trencaclosques que barreja referències emocionals, referències d'educació sentimental, un cert fil conductor, aquesta història del manuscrit que es perd dins d'un taxi, i bé, es va anar gestant. Aquest va ser el conte més potent del llibre aquell, i vaig decidir que era l'oportunitat per provocar, diguéssim, a través d'un títol, que ja despertés una certa, o bé molta antipatia, o bé simpatia, no? Jugar amb el títol, que és una cosa que sempre he procurat fer amb els llibres de contes. No amb tots, però gairebé sempre intento. O sigui, jo trobo que en els llibres de contes el títol és una oportunitat que no tens quan fas una novel·la. De dir altres, és com una oportunitat de protesta, de joc, que en una novel·la ha de ser molt més referencial del que vas explicar. En canvi, en un llibre de contes, a l'haver-hi tanta dispersió, pots afegir, és com un plus. Gairebé és un conte independent dels contes que venen a continuació, no? Recordo que és això, els títols, l'últim llibre de Sergi Pàmies, sí. Fa molts anys que no és l'últim llibre. Sí, però en aquell moment responia amb un fet que és a l'últim llibre de Sergi Pàmies jo em vaig trobar en què, després de matar-me a buscar un títol, vaig observar quan anava a les llibreries que la gent entrava i deia tenen l'últim llibre de Mendoza, i especialment de Mendoza, recordo aquella època, que acabava de fer una novel·la que tenia un títol complicadíssim i molt currat. I vaig pensar, no serveix de res. I aleshores vaig pensar, digue-li a l'últim llibre de Sergi Pàmies amb la consciència de que no seria l'últim.
però també va ser això, una oportunitat que una mica com cançó protesta, saps? A més de fer el llibre, jugar amb situacions que surts del que és estrictament el llibre i d'apel·lar, doncs, això, als llibreters, als lectors, afegir aquest plus una mica juganer, però també una certa crítica, que els llibres es diuen així. L'última pel·lícula de tal, l'últim llibre de tal, i vaig pensar que també era una... O sigui, sempre acabo caient, molt sovint, a vegades són acudits, però és que si l'acudit és bo, no? I a vegades et vols posar més transcendent i ho fas més convencional, però jo crec que potser d'acudits en els llibres n'he fet un parell, no? No gaires. Aquest de la gran novel·la seria un i evidentment, el més acudit de tots és l'últim llibre de Sergi Pàmies. Escolta, Sergi, tornant a la gran novel·la, que tu vas fer en singular, diguem-ne, segurament no podem explicar amb aquesta ambició i tan complicada, i que ho hem intentat mil vegades, de buscar, no?, la gran novel·la sobre Barcelona que tu jugaves amb el títol, segurament seria plural, no? Serien diferents... Sí, de fet el discurs, si tu vols, la intenció de fer el llibre de contes era dir això, era... No hi ha una, n'hi ha moltes. És una mica absurd voler-ne una. Jo m'estimo més saber que tinc Casabella, que tinc Pedrolo, que tinc Sagarra, que tinc multitud d'autors que han escrit Barcelona molt ben escrita, que dir n'hi ha una, només has de llegir aquesta, no? I també jo crec que si anem a buscar-ne una, també vida privada, no és estrictament una novel·la sobre Barcelona, diran els que volen que... Perquè això és molt curiós, ja com... Ells saben el que volen, però no ho fan, no? O sigui, diuen, no, aquesta no. Després hi ha, evidentment, la del Mendoza, però tampoc. No sé per què, la Ciutat dels Prodigios, com que parla d'una època passada, sembla que tampoc. Casabella fa els tres tots els batussis i tampoc. Bueno, aclariu-vos, no? Feu-la, escriviu-la. Però jo, evidentment, amb la intenció d'aquest llibre, d'aquest conte, hi havia aquest element de dir, escolteu, és absurd aspirar a una novel·la. I si no és absurd, en qualsevol cas, jo hi estic en contra. O sigui, a mi m'agrada més pensar que és molt arrogant decidir el que existeix i el que no existeix en una tradició en dues llengües, perquè Barcelona, una de les seves peculiaritats i gairebé diria privilegis, és aquesta capacitat d'explicar-se en dues llengües simultàniament. Això és d'una riquesa bestial. La diversitat de la geografia llibretera també és una riquesa enorme. L'itinerari d'aquesta setmana ens ha portat fins al carrer Llull, seu d'un espai especialitzat en cultura, llibres, paper i persones. Etcètera, són llibreters perquè els agrada el cara a cara. Hola, benvinguts a la llibreria Etcètera, del Poblenou. Volem donar les gràcies al guanyador o guanyadora que ha arribat fins aquí gràcies a les pistes que ha anat trobant per les xarxes socials. Us ensenyo un llibre? Un llibre. Aquest llibre és el llibre que s'ha endut. I per què s'emporta aquest llibre? Bé, nosaltres l'hem recomanat. És una novel·la fantàstica. És un thriller absolut, ben escrit, amb molt bon ritme, amb un misteri xa-xa-xa-xa-xa terrible i molts assassinats. Fem d'ambulatori. És a dir, ve una senyora que li vol regalar un llibre al metge perquè té molta cura d'ella i que ha de mostrar contínuament la seva amabilitat. Busquem un llibre per una noia que acaba de conèixer un xicot i en aquell moment pensa que li vol dir coses que potser un llibre li ajudarà a dir-les. Els quatre o cinc amics que decideixen agafar-se els còmics i que se'ls aniran repartint. Nosaltres ho fem tot. Nosaltres venem infantil, juvenil, assaig, el que faci falta, perquè som una llibreria de barri, perquè no ens venem a partir de tonteries personals ni projectes elevats. Nosaltres ens dediquem a vendre. És impossible tindre tots els llibres que estan disponibles en el mercat. Per tant, has de fer una tria. Tries els llibres perquè t'agraden, perquè penses que són importants de tindre aquell moment, o perquè és un llibre de tanta actualitat que és imprescindible poder-los tenir. L'única persona que sap realment el llibre que et convé ets tu. I el màxim que em puc posar és a la pell, intentar-te escoltar, preguntar què t'agrada, quin llibre t'ha agradat, quin llibre t'ha trasbalsat, quin llibre no suportes, i a partir d'aquí, a poc,
Intenta buscar el llibre, que segur que tu descobriràs que és el que més t'agrada. Us recordem que l'Itineraris no s'acaba aquí. Us animem a anar seguint les pistes que trobareu al web del programa. Escolta, Sergi, tu vens d'un de molts anys de literatura periodística, també, i allà també has trepitjat molta ciutat, no només la literatura, sinó, recordo, amb un somriure, els anys també com a cronista del País, tu patejaves a la ciutat a trobar la millor truita de patates, o a fer una crònica al metro, o... Sí, jo tenia una gran obsessió per reivindicar el detall ínfim. Per sort, no era l'únic. A més, al País van ser uns anys en què hi havia, diguéssim, els interlocutors idonis per poder fer això, i també vam trobar un públic per fer això, no? I també era un moment de desacralitzar, de això de una mica recuperar l'esperit de la Rivas Castro, no? De la ciutat és un milió de coses. I per aquesta via, doncs, vaig disfrutar molt, i encara ho faig alguna vegada, però amb menys constància, la crònica, no? L'exercici d'anar a un lloc a explicar-lo amb la garantia de que tens un marge literari molt més ample del que és habitual, no? No es tracta només d'informar d'una cosa en concret, sinó de crear una peça literària, que, a més, amb una gran tradició al nostre País i en la nostra llengua, no? En les nostres llengües. I per tant, la nostra ciutat també té grans cronistes, Barcelona. Tot, de fet, una de les condicions per ser grans ciutats és tenir grans cronistes, no? Però no sempre els hem vist, no? No sempre han emergit amb la potència que realment tenen. Fixa't que sempre hi ha períodes de recuperació, no? Recuperem un vell cronista dels anys 20, un dels anys 40, de cop i volta... Un dia redescobrirem Sempronio, no? Vull dir que això passarà, o Josep Maria Carandell, o gent que ha escrit moltíssim sobre la ciutat, però que per els mateixos atzars del que s'entén que ha de prevaldre en l'academicisme literari, doncs no tenen la visibilitat que haurien de tenir. I en el cas de... Abans parlàvem de la literatura sobre la ciutat, o si més no, el que t'interessava en la gran novel·la, que dius que l'accés de documentació... Clar, tu, en general, en els teus contes no hi ha, efectivament, aquesta cosa de geògraf, de dir, exacte, no? He quedat aquí, en el parc, cantonada tal, i tot això no... Allò, és per essencialitzar? És per treure palla? Sí, fixa't, en els primers llibres això era una forma de que fos més trist. Em semblava que una persona que no sabem el nom està més desvalguda, no? I després que era innecessari. Hi havia dues raons. Una, funcional. No necessito saber qui és l'home que va pel carrer. Em limito a posar que és l'home que va pel carrer. Però és que, a més, si no ho poso com es diu, tinc una relació amb ell més desvalguda, no? Més... És a dir, hi havia una aposta estètica i una aposta funcional. Això ho aplico a lo grande, diguéssim. Sempre que sigui necessari, que no sigui necessari, no cal posar els detalls. I en la gran novel·la sobre Barcelona això ho faig molt. Parlo d'un estadi, però no dic quin és l'estadi. I crec que a vegades el detall ja ho fan altres. No... Ara, si no posés un detall, és simplement perquè no el necessito. Però potser no em sap tan greu que la gent tingui nom. És com si m'hagués animat una mica, amb els anys. També era signe d'una època. Jo recordo també molts contes, recordaràs, amb Monzó, de X surt de casa i sí, es troba amb Y... Hi ha una llarga tradició, el Hanke... Això és molt Wim Wenders, dels anys Wim Wenders, no ve això. També connectava molt amb aquest cinema de l'Europa de l'Est, dels últims anys, les primeres pel·lícules del Milos Forman... O sigui, aquesta cosa... d'explicar les coses d'essència, no? O aquells dibuixos del Cognac, aquells que acabaven en Cognac, de plastilina... Aquesta cosa que de fet, és com si tu, quan no posaves cap identitat o cap referència, estiguessis compartint amb el lector gairebé un nivell plastilínic, O sigui, de que estàs construint una història. I llavors tenia... Això era molt... Molt popular a l'època, Sí, però Monzó és un dels referents. També ho fa Caldés, això. Caldés utilitza molt sovint aquest sistema de no donar molta informació, gairebé també per una certa modèstia en el plantejament, de fer-ho tot molt,
molt minimalista. Esquemàtic. Això mateix, perquè ja funciona, ja ho entendré. Després, el gran artista d'això és el Mrozek, no? El Mrozek és brutal, perquè no hi ha mai cap referència, no? Però ho entens tot. També era com una postura de trencament, no?, amb una tradició. La tradició d'aquells llibres que quan els obres o hi ha un mapa o hi ha una dinastia, no? Que, tu, quina por! Doncs en aquest, saps? Genealògic, sí, famílies... Ara, aquí no. Hi ha l'home que baixa pel carrer Santaló... Bueno, encara hem posat Santaló aquí, massa informació. Que baixa per un carrer que fa baixada. O pujada, segons com es miri. I també això, pues, despulla, no? Aquesta idea de despullar-ho tot de qualsevol informació sobrera. Sí, era una tendència, gairebé. Jo crec que encara hi és, eh? El que passa que ara les coses són una mica menys militant, no? Filòloga i traductora Kirsten Brand ha estat la veu de Josep Pla, Mercè Rodoreda, Jaume Cabré o Carme Riera i també d'un escriptor d'estil i humor universals, Sergi Pàmies. Hola, jo soc Kirsten Brand, soc alemanya, soc traductora del català alemany i visc a prop de Frankfurt, a Offenbach, que és una ciutat molt al costat de Frankfurt. D'en Sergi Pàmies només he traduït un llibre, perquè els altres ja estaven traduïts per una traductora, l'Elisabet Wilke. Feia molts anys que el traduïa i es va retirar perquè era gran. No vaig entrar en contacte amb ella perquè això és perillós. Quan després comences a comparar, cadascú ho fa a la seva manera, doncs, escarrerament, en Sergi Pàmies només vaig traduir un llibre que és Si menges una llimona sense fer ganyotes. I és un molt bon exemple d'aquesta... Jo crec que hi ha una gran tradició en català dels contes irònics, que, clar, Sergi Pàmies és un molt bon exemple, en Quim Monzón és un altre, un clàssic que sempre m'agrada molt traduir, i fins ara no he trobat editorial, és en Pere Caldés, que jo crec que està darrere de tots aquests contes. No trobo més difícil traduir aquesta ironia, perquè aquesta ironia funciona a nivell universal. Jo crec que sí que és una especialitat al català, però s'entén perfectament i... Bueno, és com amb qualsevol autor, és trobar el to. I això sempre és el més difícil. No ha de sonar, o sigui, clar, no ha de sonar Kirsten Brand, ha de sonar Sergi Pàmies. I això m'ha costat una mica, però no més amb en Sergi Pàmies que amb un altre autor. A veure, el que estan buscant sempre els editors alemanys és una novel·la sobre... La novel·la sobre Barcelona, perquè Barcelona ven. Perquè, clar, tots els turistes van a Barcelona. Quan saben que existeix Catalunya, tens d'anar a Barcelona. A veure, tots els autors que tradueixo m'agraden, i m'agraden molt, perquè són com els meus fills, i al final te'ls fas molt propers. Ara, un autor que jo considero, no com a autor de la novel·la sobre Barcelona, però sobre Catalunya, per mi, realment, és en Jaume Cabré, amb els Fels del Pamànec, que justament no passa a Barcelona. I per això l'editorial alemanya va ser molt reàcia a agafar-la, perquè deia, això passa en un poblet perdut, al Pirineu, això no interessarà a ningú. Jo trobo que diu molt sobre Catalunya i la societat catalana. Una novel·la sobre Barcelona no l'he pas trobat, no, encara no. El que passa és que, clar, moltes novel·les, la majoria de les novel·les que tradueixo estan situades a Barcelona i veig els llocs quan tradueixo, perquè vaig molt sovint a Barcelona, conec molt bé la ciutat i, clar, d'alguna manera surt en totes, o en gairebé totes les novel·les. Una altra novel·la que jo em vaig passar molt i molt i molt bé llegint-la és la novel·la de la... que tampoc no he traduït, de la Teresa Solana, que són dues novel·les molt divertides de detectius situades a Barcelona, on explica molt bé els llocs on es pot anar i les característiques de barri. Ara tampoc no diria que és la gran novel·la sobre Barcelona. No, potser encara s'ha d'escriure la gran novel·la sobre Barcelona. Ara us deixaré un petit fragment en alemany de llibre Contes sense Sergi Pàmies, que en català es diu Si menges una llimona sense fer ganyotes. En alemany es diu Wie man in eine Zitrone beißt, ohne das Gesicht zu verziehen, que és més o menys el mateix, amb una petita diferència. En alemany, la traducció literària seria
com es menja una llimona sense fer ganyotes, que sona més bé en alemany. Això és una decisió del departament de vendes, que, no, que els treballadors aquí no hi podem dir gaire res. Llegeixo al principi d'un conte sobre gota d'aigua, que ara, això, mentre que no recordo com es deia en català l'original. Wie ein Wasser tropfen dem anderen. Als der Wassertropfen geboren wird, weiß er noch nicht, dass er 2 Sekunden später im Spülbecken der Küche zerplatzen wird. Freudig gleitet er durch die letzte Krümmung der Rohrleitung und streckt den Kopf durch die Mündung des Wasserhahns. Das Licht der Neonröhre blendet ihn. Quan neix, la gota encara no sap que d'aquí a 2 segons s'esclafarà contra la pica de la cuina. Il·lusionada, llisca per l'últim revolt de la canonada i treu el cap per la desembocadura de l'aixeta. La llum dels fluorescents l'enlluerna. Se sent com la passatgera de tren que, després d'haver concentrat la mirada en un llarg túnel, surt finalment a cel obert. Encuriosida, s'atura el bec de l'aixeta. La inèrcia fa que trontolli i que, després d'un lleu balanceig, caigui al buit. Durant els primers mil·límetres d'aquesta trajectòria, iniciada amb més esperança que no pas convenciment, l'envaeix el vertigen. Volar l'estimula tant com passar desapercebuda. El responsable de l'editorial Coma Negra, Joan Sala, tindria dificultats serioses si li fessin triar el gran llibre sobre Barcelona. Ficció i assaig, rutes, guies, urbanisme, història... Coma Negra porta la ciutat impresa a l'ADN. Bé, la vinculació de l'editorial Coma Negra amb Barcelona és molt clara, no? Nosaltres comencem recuperant llibres que han estat importants per la història de Barcelona. Comencem amb el Barcelona Pam a Pam de l'Alexandre Cirici. I li ha fet molt de gust amb això. I llavors, a partir d'aquí, hem anat fent recuperació de llibres i ha vingut sol també el fer nous llibres amb autors importants, no? Com el Xavier Teros, com el darrer llibre que hem fet de la Criolla. És important per nosaltres, Barcelona, perquè ens agrada, però alhora també ens hem convertit en una editorial coneguda ja pels seus llibres sobre Barcelona. I probablement n'hi haurà moltes de grans novel·les sobre Barcelona, i n'hi haurà escrites en català i n'hi haurà escrites en castellà. Nosaltres, amb ganes de contribuir en aquest debat, l'any que ve el que farem serà una col·lecció tancada de 7 títols d'escriptors catalans que faran una gran novel·la coral sobre Barcelona. Seran 7 llibres diferents, escrits per 7 autors diferents, però que parlaran de moments diferents de la història de Barcelona confegint una gran novel·la sobre Barcelona. Bé, serà una contribució més a intentar trobar aquesta gran novel·la, en aquest cas coral. Però jo crec que no arribarem mai a la gran conclusió sobre quina és la gran novel·la de Barcelona. Un dia amb la Tessa Caldés, amb la filla d'en Pere Caldés, parlant de quan ella va créixer a Mèxic, no? Sí, I sentíem a parlar de Barcelona quan era d'Arcàdia, no? Ja veuràs quan tornem, sí. Ja veuràs quan anem allà. Tu, des de París, quina visió tenies? Bueno, jo no vaig tenir l'Arcàdia a Barcelona perquè en la idea dels meus pares no es tornava a Barcelona. Es tornava a Espanya, no s'havia concretat. El xoc cultural tipus filles del Caldés jo l'he tingut amb Espanya. Descobrir que l'Espanya que tot havien anat explicant no existia. Esclar. I no només no existia, sinó que existia una altra cosa, que era un altre país, que es deia diferent, que tenia una altra llengua, que era Catalunya, amb Barcelona. Per tant, jo no he tingut la decepció de res, sinó el descobriment d'una altra cosa. Em va agafar la millor edat, que són els 11 anys, i en les millors condicions. I, per tant, una altra vegada vaig tornar a tenir moltíssima sort. I no he... Jo no he tingut... O sigui, he tingut més el problema de desarrelament, de néixer fora, viure sempre sabent que no era d'aquell lloc, tornar i haver d'assumir una nova identitat que no podia ser mai una identitat desprovista del meu passat. Perquè, o sigui, la idea aquesta, que en algun dels contes ho explico, els meus pares han jugat sempre la carta dels exiliats. Però hi ha una cosa que els exiliats mai han entès. I és que els fills dels exiliats comencem el nostre exili quan s'acaba el dels nostres pares. El que no saben és que sí, que tu ets de la terra dels teus pares, però també ets de la terra teva, de la terra on neixes. Sobretot si passes la infància, no? I això sí que és una cosa que no només hi ha estat sempre present, sinó que va a més, curiosament. És una cosa que em treballa molt més des que tinc 50 anys que quan en tenia 30.
Malgrat que tenia fins i tot un punt, tu ho expliques a vegades, no? El fet que havies de moure, constantment havíeu d'anar d'un lloc a l'altre, sí. No, fins i tot un punt aventuri. Una aventura, sí, sí. Jo he tingut una infantesa excepcional. Absolutament excepcional. El que passa és que ja ho he dit molt, i per tant hauria de passar a un altre tema. I ara potser hauria de començar a entrar en uns períodes que no són tan bons com l'adolescència o la primera joventut. Néixer en una ciutat com París, en l'època que hi vaig néixer jo, en el període de màxima estabilitat dels meus pares, amb la perspectiva de que això s'acabava, d'alguna manera, amb un moment en què tota la societat del món, els anys 60, pateixen una transformació brutal, amb una explosió del valor de la cultura, de la música... O sigui, si vas sumant coses bones, és gairebé un luxe. Descriure la felicitat, ja... Sí, ja ho hem... Però pensa, hi ha contes, als últims llibres, ja tens contes que narres el desamor, que expliques sí, que això d'estimar-nos sí, sí, sí. Bueno, és complicat. Jo alterno, però vull dir que... A la part biogràfica, o sigui, el que són les meves obsessions són sempre les mateixes, eh? Aquestes no canvien. I no tenen a veure amb cap aventura, al contrari. Sempre hi ha aquest top, doncs, una mica de decepció. Però quan treballo els temes biogràfics, algunes coses són revisions d'episodis familiars, però altres jo crec que són les que més poden interessar, són el meu punt de vista. Però sí que és cert que tu t'has sentit en general més còmode... En la distància curta, si més no, si hem de jutjar pel tipus... Quan fa de sentimental, és l'última novel·la, sí, i això sí. Fa més de 20 anys. Això té raons biogràfiques purament, perquè jo no tenia capacitat per estar casat, tenir fills i fer una novel·la, i per tant vaig deixar de fer novel·les quan vaig tenir fills. Ara els meus fills ja tenen 22 anys, puc tornar a fer novel·les. I per tant ara ja sóc un home que pot... Ara si veig una novel·la pel carrer la miro. Però n'has trobat alguna? Flirtegeu? Sí, he flirtejat, però t'he de dir que ara estic una altra vegada amb els contes. No... Però sí que he tingut alguna aventura últimament amb una novel·la que no ha acabat de sortir bé, també per la falta de pràctica. Aquestes coses, quan estàs molt rovellat, també passen. Per tant, penso que no... Ara sí que tothom té la mateixa oportunitat, ara. No tinc aquesta cosa que dir, no, jo només faig contes, que és el que feia fins ara. Ara em faig contes perquè em ve molt de gust i perquè no m'ha anat gaire bé amb les novel·les que he intentat, però no ho descarto gens. És a dir, que ara és una mica guanya el millor. Ara guanya el millor. Hi ha pocs escriptors dels quals puguem afirmar que són inconfusibles. En narrativa curta o en distància llarga, en una crònica o en un article d'opinió, en un comentari a la ràdio, en una crítica de tele, Pàmies és sempre Pàmies. Pot canviar el to, pot ser més àcid o més líric, pot ser taciturn o pot ser festiu, però hi ha una mirada pamiesca, singular i intransferible. No hi fa res que la ciutat que descriu no tingui nomenclàtor o que els seus personatges no tinguin nom. En tots ells, percebem una espurna d'allò que ens fa vius i, sobretot, d'allò que ens fa vulnerables. I tanquem el llibre amb la sensació que tenim davant d'un mirall que et deforma. Ens sortim diferents i n'estem agraïts.